Jo som en Perico i toco la guitarra amb aquesta tropa. Jo som el Colat de Mitjorn, de Canalina. Colat de Canalina. I som un component dels Vinigals, també. Molt rar. Estrella dels Vinigals. Estrella, no? Estrella dels Vinigals. Star. Normalment sempre me'l presenta ell en concert. Això no ho havíem fet mai. Sí, no? Està com a raro, no? L'autopresentació, No, igual no el presentava ell, o els presenta tots No, sols. La reina. Bueno, només dir-vos, el podcast, normalment ja vos explicarem un poc antes, però farem, us diré 4 activitats que hi ha a Menorca ara mateix, sobretot per joves, també notícies que estan passant ara mateix sobre un poc de l'actualitat, i després ja entrarem dins el tema de la música, de vosaltres, podeu fer la publicitat que vulgueu, durant tots els podcasts són totalment lliures, si voleu treure un altre tema el treus. Com que dura un Twitch? Saps un Twitch? Això dura el que xerrar, el que tu vulguis. Si tu vols xerrar, segueixes xerrant. Pensa que tens feina per aquí. Sí. Té que anar a cantar cada cantant, és qui vulgui venir. Primer publicitat. No, em faig mal. Clar que sí. Només anar a la carnisseria, També, la carnisseria. Bueno, començarem primer, mira, una activitat que mos passen aquí, que és que ara mateix segueixen els mercats artesanals de Menorca. O sigui, tots els mercats artesanals que hi ha van seguint, tots els que hi ha a Ciutadella, jo no sé Ciutadella, els altres pobles, són més vosaltres. A Ciutadella hi ha els dilluns i els divendres pel matí hi ha el mercadillo, tota la vida, passa del bord. I els típics mercats del vespre d'allà també se passa dels bons i d'esport, no? No sé què hi ha els altres. A mitjorn es fas dimarts. Mitjorn és dimarts. Ferreries és divendres. I on són? La plaça, el centre. La plaça. I més o menys que hi ha el mateix per tot. Sí, És un grup. punts artesans. No t'entenc. Qualsevol... 26 que t'estan veient ja. Si vols, és totalment lliure de la camiseta com els concerts. No. Sí. Gràcies, 26. Si vols posar el capell també. Vamos. Vamos tirant. Bé, el del mercat són 4 hippies. Sí, No! Molt de joc, xerrar. Això ho he dit, sort poder. Però ells ja eren els mercats del matí també. Al matí són aquells que duen roba i això. Sí. Són els dimecres. Hi ha un que du bragues i calçoncillos. Sí, els homes. Els homes. Dimecres. Són els homes. Què dimecres? També, sí. Tot dimecres. No, el de hippie, ho he dit. Per els del vespre. Però sí que són alternatius, Tu ets el més hippie de tots. Són Tu ets el més hippie de tots. molt més que els que venen a acampar, que tenen patacans. Si digui que sapiguessin els nets de que no, les sararanyes que tinc. Perquè, hòstia, són les suruques d'aquelles... Allà que fan una pilota... Cuques de forats. Les de zona. Jo volia començar a callar un poc. Clar, tu xerra del que vulguis. Següent activitat. Dissabte matí, a Mo, a la Galeria Croma, hi ha una exposició que es diu Instants de llum, de Charo Jansà. No sé si la coneixeu, jo personalment no la conec. Sincerament no. Ni idea. Però sembla que està bastant bé. bé. Sí, no? Sembla que és algo, no sé, de pintura o alguna, no? Pintura i coses així. Deu estar bé, deu estar guapo. Sí. Però és qui vulgui anar, saps? Si algú vol anar en separador o el que sigui, o si va... En separador. Va per fer-se interessant, no? Va... No són cap a I a sa banya a punt, saps? És un Jo què sé, recurs. clar que sí. I després tenim també una altra exposició d'art que és benèfica aquesta per la Fundació de l'Hospital de Silla del Rei, que aquesta sí que ja és més... O sigui, ja és benèfic, és per pagar per Pasta per nariz. anar a l'hospital. I això ja seria... És interessant. Mo mare d'anar, bueno, heu anat mai a Silla del Rei? No. Jo no. Jo tampoc hi he anat. Jo sí.
Tio, jo som de Menorca, tu i som un fracàs. No hi has anat mai? Jo tampoc hi he No, jo tampoc. Ja són dos fracassos. Tu hi has Ja ho anat, sé, bé? fa vergonya. Quatre fracassos. Què deies, tio? Escolta, jo ara explicaré... Esclar, que has anat mai... No. No, però que has anat mai a la Mola? La moda sí. A la moda, sí. La moda La moda sí. no has d'agafar barco. Però jo he anat a La moda ja Silla t'ho feia Rei vegades. amb el grup de gospel. Què us va cantar allà? Sempre, Jo no hi he anat normalment mai, era un tu. concert que solen fer Ja, cada jo any. vull tocar, no me'ls gospel, vols? Vull tocar amb els gospel a Sant Lluís, a les 9:30. Ja us ho vols. Pam! No, però a la Silla del Rei cada any fem un concert, quan normalment n'hem fet... Sigue't sincer, si no haguessis anat a sonar, no hi haguessis anat. Sí, perquè hi vaig anar a altres coses. Vaig anar a fer fotos un dia. Què es va? Sí, és que... L'any passat Fer hi va haver retractos. una activitat de... crec que també era d'Espunt Jove, o de Cint Jove, que van fer Silla del Rei, que era sobre l'ecologia d'aquí, només per als joves, era de 20... de 18 a 30 anys o alguna cosa així. Encara hi entrem. Sí, sí, Jo jo encara hi No, entrava. jo no. Tu ja no? No haver poder anar. No, però tio, el que és interessant, Silla del Rei és la reforma que ja han fet. Sí, no? Jo no he Això és guapo, Han reformat tot l'edifici. Un dia, podríem anar a fer un concertet. Sí, bueno, podíem anar a visitar-ho com a turistes. Això es va. Això es va fer molta feina. Podíem fer un vol allà, No seria dejant de interessant. no? No dejant de que allò va fotre bastanta canya. Sí? Han estat tots voluntaris, però quasi. Sí. Bueno, Gent perquè voluntari. organitzava un poc, un exmilitar d'aquests, és bo que va fotre les piles allà, però clar, jo, el millor de Menorca sempre és militar, tu Lazareto, hi heu estat? No. No. La Jaret on és? Allà és per anar a veure Lazzaretto, de vora. Ah, Lazaret. És un cas, com l'Illa del Rei també està Sí. apartat i és d'anar en barco, i és on tenien la gent quan arribava a Menorca en quarantena i és per anar a veure-ho, és per anar a veure-ho. Sí. Hi faran un festival de música, no sé Ah, sí? què. En el Lazareto. I està Què que bé. aniràs tu? Fa música, un festival. Joder, ve gent molt I qui bona, va? ve gent molt bona, ve Cool de Gang, qui ve Ostres. la Chapop, hi ve Anato Roja, Me sembla que hi va Secretos, Vinigaus. no us han dit res, Ni els van també. no us han dit res. Potser no, jo m'han telefonat i dic, no m'ho creieu. No hi són, tu. Si ve Cool de Gang i tot això, no... Un tribut als Dire Straits. Sí, ojalà volguessin dir res. Sí, que ojalà, sí. Pot un bon festival. Encara escoltam ofertes. Que per cert, també hi ha dia 23, per exemple, que és d'aquí... és Demà? Demà. És demà. Demà, 23. Demà 23. Pues actuen al Festival Pedra Viva, que és qui fan analítica, uns que es diuen mariachis con Grammy. I són tot dones. Que tenen gran Són l'únic, el primer i únic grup femení de mariachis. Molt Que bé. són tots femenins. O Interessant. sigui, mariachis, que és la música mexicana. Sí. No molt machit, mai. Machitot. Machirulo. Sí, era cosa de... De hombres, de hombres. Sí, de hombres. Eres mi mujer. Sí. És que t'ho vull dir, sí, el mariachi. Que te'n saps cap o no Ah. de cançó de mariachi? Sí. La típica, no? Sí. Vamos, tot, clar, arrenca-te, va. Puta, vida dits de guitarra, coi. La de Tialita Lindo. Algun dia, no? No, ara no me podia ser... No, vull dir, no me feu cantar. No. De mariachi. Sigue siendo el rey. Serà sempre el rei que tomo. Sí, però no. Però és interessant, tot dies, tu, mariachis. Deu ser guai, o sigui, com per exemple la setmana passada, no, fa dues, que era el mateix dia que vam fer el podcast aquí, el darrer, hi va haver una batalla, un que feia batalla de gallos, que és Narcano, Sí. uns quants el coneixereu, Va fer Ciutadella, es posa, no? contra els glosadors. Ah, Hi havia dos glosadors, un que era d'Amor, que és en Joanet, i l'altre que era Vicent, Vicent, dels sí. Canters, Sí. És de Castell. Ferreria, els Castells. Castell. Pues va ser espectacular, però espectacular, La glosa mola. Ho Sí, he sí, mirat sí. tota la vida i aquest... Nosaltres teníem rapeado, jo tinc un amic, Però és el un mateix, tio cosí jo no meu, sabia, que no som tan glosa ràpid sabia per dir, i és pam! brutal. S'entrena, diuen que s'entrena. Que vols Se dir? poden fer. Molt Home, innat, clar, però... és improvisar. Però això m'ho fan fer, tio, Què i dius? ni No, hablar. no. Ni hablar. Molt difícil. Molt xungo, Pràctica, però pràctica, és admirable, això. I és de Però cavilar escolta, molt. en pràctica, Sí, molt jo coneix conèixer un glosador. El Javier, De fet, Sí, nosaltres Javier. tenim una cançó a Vinigaus que la lletra és una glosa feta d'un molt bon glosador. D'aquell qui estava que veus a mitjorn, en Joan Huguet. Sí. Està fent, i és una verdadera poesia, aquella cançó. Que es diu
Suastre. Suastre valent. Ojo! Suastre valent. On són les càmeres? Aquesta d'allà. Aquí. Suastre valent. Que ja hi ha. La cançó que ni siquiera feim en directe, però interessant per escoltar com a text. Del primer CD. Del primer CD. Pues aquest tio em mateix jo, dic, però ho sé com fa, dic això, en pràctica, arriba aquí. Aquí a poc a poc, no vas molt de gent... Estava en soltura, és com a rap. Sí, és així. Una espècie de... Home, sí, clar. El rap surt d'aquí, perquè primer l'usava antes de rapar. Sí. Tot el que deia, primer la tradició aquesta, igual que a València Rapava i també hi ha... usava. A València que hi ha un estil improvisat, també. Hi ha moltes músiques Sí, típiques. però hi ha rap ja fet com a cançons de rap i després ja s'improvisar, que això... I els garrotins i... Clar, però no sé la pel·lícula de... Són coses de Catalunya. El rapero aquell molt famós, Sí, no? Eminem. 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 Que ell fotia unes pelees a la pel·lícula. 8 milles. Boníssim, 8 milles. Però m'ha agradat veure la part aquesta moderna i antiga que s'enfrontava de Glòria i rapero. Interessant, Que no estava decorat amb tractors i no sé què més. Sí, estiguien damunt com un tractor i Narcano tenia com un escenari, però era un escenari que era damunt d'un tràiler, Sí. no sé, era molt urbà, molt rural a la vegada, no sé, una mescla rara. Devia ser interessant, això no em vaig entendre. Va estar molt bé. Llàstima. I una guitarrista també que tocava la molt bona, m'agrada bastant. I ara una pregunta així, ja que tu tens això apuntat, de bon, la informació que se surt a qualque banda. Això és del diari. Del diari de... Que llegim en el diari. Ho dic, perquè ens llegim més el diari. Però és que el diari també, la publicitat que té el diari, Sí. és que em foten un poc per tot. Home, Ara sí que l'he cagada. Ara sí que no sortirem Ara més. això el diari, Ja no sortirem més per diari. No sortirem mai, no, però tu te mires les polèmiques que hi ha, que jo és una passada d'entreteniment, mira a veure allò del diari que és la tele. O sigui, quan surt una notícia, Comentaris tu tens online, comentaris que és allò és brutal. que surten que tu Sí. no importa que diguis qui ets, saps? Dius, que... Gairos per allà. Exacte. Sobretot les notícies polèmiques. Sí. Allà no es Jo, cansa. amb el coronavirus, tu, allò, hi havia per tot. Allà hi havia antivacunes i de Sí, sí, venga, sí, sí, sí. i fotien de tot allà. Sí. I, bueno, anem a xitxar un poc demà i diumenge hi ha les festes de Sant Antoni. Supos que anireu, no? Jo no crec. Jo no puc, jo tenc feina. Jo tinc feina, no hi puc anar. Jo estic bé ja, per això. Mesquins. I la setmana passada va ser la de Sant Martí, Sant Sí. Martí. que és la de Mercadal. No sé si... En Quello ho vaig veure. Nosaltres no ho vam veure. A les 6 no va venir. A les 6 no va presentar el... Vamos, veu que havia dormit. Una estona vaig haver de mantenir la meva compostura. Sí? Perquè clar, jo som molt divertit, m'agrada la festa, però quan hi ha feina... El teu. El punyetero que no s'entregava les proves de so, pensava, cago en puta, aquest no ve... I jo m'imaginava que va borratxo, aquest és a casa seva aquí dalt de mona, i catacrac. Però després, jo pensava, és que m'ho vindrà just que a les 12 el tinc en persona, m'ho vindrà ben just. Per això no el vaig despertar. Però després... Que estàs molt bo, a poc. De vés, quina hora? A les 8, mitja. Ja va donar senyals de vida, Sí. molt mono, saps, molt mono, Sí. me sap greu, i jo no ho faré més, bueno, no ho faré més, no sé si ho va dir, però vull dir, m'ho semblava, Això no ho va dir per si acas, Ai, no? el que es fa és com una cita, dir, no, calla, no ho facis més, No, al final van salvar. Sí, mos va convidar a sopar. Sí, va portar Van anar a l'Oar a sopar, molt bon cuir sobre sopar, que el van fer un mos. propaganda d'Eduardo Ferreries. Ferreries, no Ciutadella, Eduardo. A la de Ciutadella. No, Eduardo Ferreries. A la Ferreries. N'hi ha un Home, a la de Ciutadella és La Ciutadella. la penya del Barça. Ah, sí. Sí. I després hi ha Can Rus, que és del Madrid. No té punt Que de són dos comparació. mateixos. L'Eduardo Ferreries no és I- cap penya.
No, el cap Peña ni res. Els de l'Atlètic de Madrid, No. Se la dic Cuella. Som més del Madrid. Tu ets del Madrid, pa? No. A l'Oval són més del Madrid. Ells van Sàrbit. Sàrbits. El Cuello va pel llibre. És un rockstar. Sí que és un rockstar. És un altre autèntic. Sí. Mira, en Pasqual li venia al futbol. No, surt al futbol. A jo li venia al futbol. Ell no. En Pere no. En Pere és un encegat, En Pere no sé del Barça. Xerra aquí. No, però això m'agrada el futbol. Tinc un encegat del Barça i un encegat del Madrid. No, jo m'agrades de port en general, tot. Sí, però tu, Josep... Però tens un equip, ho pot fer. Tu ets del Madrid, Del Barça, no? Tu ets del Madrid, Sí, jo som del Madrid. I quan guanya el Madrid te poses molt content. I tu hi eres jo, i ell m'escrivia que juga al Madrid avui, perquè s'ho va passar bé. Home, jo fer cerveses, si hi ha futbol també, vaig, bien. Tu, m'ho vaig passar bon bé. Aquell dia al amb el final Madrid, ja està, aquell dia... I a missa, que vot d'esquerra a futbol. Va ser un partit... Tu veus altres cares. Escolta, deixa'm xerrar. Va ser un partit que era, encara que no t'agradis futbol, era per veure-lo perquè resulta que jo explicarem això de futbol que és una part també superinteressant perquè agrada a molta gent. Si fa el que m'ho vols que xerra de futbol, que no s'entén de res. Atenció, jo pensava que era una pilota, M'és cony. absolutament ben igual. Però vaig veure un partit del Madrid contra Manchester City. el Manchester City d'en Guardiola, que el governava en Guardiola. Ojo. Aquell home és com un budista, diuen que és com un budista. El City independent, no? Mantén en el seu equip a través de la manipulació un poc així, no per tot perquè futbol m'és ben igual, vull dir, jo puc dir el que vulgui. I resulta que en aquell partit, jo no sé què punyetes va passar, però dins el bar que jo era madrileño. Es pot dir bar, pizzeria Salva, bones pizzas, mitjor gran. Era del Madrid. Tu, i agafen i comencen a tenir sort els del Madrid. Costa paraula més. Tu, calma! Tu que ets de Barcelona! Ja, ho sabia! Sense paraula que has d'emprar més sort. Ja li has ençat No, més. em van tenir de Ja li has sort. ençat Tu més. ets del Madrid i també reconeixes. Vols trobar aquest sort? No. No sort. No ho ets, sort? No sort, Van cercar. és el títol. El que passa És que... el títol. No, això no m'hi posaré. Ara he dit sort, he dit... Calla. Jo he dit sort i te l'ha no és... Hombre, si ells no haguessin posat valentia i actitud... Si tu te'n vas per enrere... Jo soc Clau, li bota la cama. La sort és que facin un gol, dos Instagram no gols... entenc, però tenc Facebook i vaig fotre una xalada. Uns comentaris absolutament fora de lloc. Sí. De dir, no sé perdre, som barcelonista i no sé perdre, i no som capaç. Se'n van anar tots a la cova. Per favor. Vam dormir tots a la cova. Però jo futbol, això Però vull dir, no m'interessa. no m'importa molt, tampoc. No. Pots canviar de tema, ja que sóc. Abans, jo sempre ho he dit, Almenys m'agrada el música. futbol m'agrada i jo no sóc ni antibarcelonista ni No, anti... jo tampoc. Però amb els amics, amb en Perico, sempre tenim un poc de... Pot de pique. Però jo he detectat que és del Madrid. Jo soc del Madrid. Veus? Jo també ho he detectat, clar que sí. No, però aquest dia va estar bé el partit, cony, Molt un bé, partit, xulo. Igual que Madrid va empanyar i va tenir la sort de Frankfurt i... Jo vaig tenir la sort de tenir el mestre de vora, Jo t'ho dic. jo i xalava. Escolta, jo t'ho dic d'una manera vital que no m'interessa ni el Barcelona ni m'és ben igual. Però van tenir un pot de sort al Madrid. Sí, no m'ho creu ni però cercava. Fotien un gol i n'he fet un altre. No m'ho creu ni gol. És que vas així, La no? Milera Jo no fotia m'ho un crec, desastre, aquella dona fotia un desastre, aquella dona no xerra mai. I semblava que... Què dius? No entenc. Per cert, que estan veient Xiveca, Estrella d'Am, I de tots. Estrella d'Am. Estrella d'Am. Vam, Escolta, vam. Almenys duis les La birres, publicitat de saps? l'anunci, hombre. Vinigal, m'ho pot fer un favor, si voleu, hombre. Almenys duguin les birres que no t'ho tinc que pagar, saps? Sí, duis birres. Un grifo. Graham Pierce, que és de Menorca, si no... Vamos en velero. I el que crida. Venit aquí. Xuriguer, Venit si aquí. si voleu, unes salivetes, una botella verda aquí damunt, quedaria molt bé. Festes. Molt bé. I no demanem gaire cosa. Vale, el següent. Vinga. Han obert els cines a Ciutadella, no sé si ho sabeu.
és molt bo perquè ja no tenim que anar molt esquistos a la part de Ponent i la veritat és que és un respiro. Va sortir subhasta, no so. Va sortir, crec que va sortir, sí, però Por fin se montes el va guanyar els que són patrocinadors nostres de Cototo, que són els de wifi que són al centre Ciutadella, que posen les antenes, i ara, el divendres passat, van fer la inauguració, jo hi vaig anar, han deixat els cines preciosos, o sigui, Tothom en el cine. han pintat tots els de fora de blanc ara, està de blanc, guapíssim, i els dins com a gris negre, i entres i dius, buah, això està totalment diferent i fa ganes d'entrar, tio. No he estat mai al cine. Fa ganes. Jo sí que anava Jo sí que he anat, vull sí. dir, De molt, sí, però... Cines Sí. que es diuen cines Canal Salat igual o no? No, ara sí, si no és moix negre. Pues jo a Ciutadella solen allà i palomites, tu, xuxeries d'aquestes i cine. Porqueria. I allà et super de l'abans, si necessitava també. Que també patrocina. Que també patrocina super. Bueno, De la família meva. Has el cuento, aquí tothom tira. el director dels Twitch, Home, no. que se fa la seva Vinga, aixeca la mossa de mi, va, aixeca. Cada un tira cap a casa seu. Si no garnes tu, no garnarà ningú. Clar que sí. Sols així. Bueno, i comencen en 4 pel·lícules. Van començar amb els Minions. Brutals. Brutals. Minions? Molt fan dels Minions. En sèrio? Molt Sí, fan. sí, dels són Minions. top això. Va anar... La de... Prefiats. Allà la de Nelvis, també. Esto sí que Ah, fa avui molt. aquesta fa Allò que està fa moltes ganes, que hi ha Tom Hanks. Què fa, Elvis en No, Tom no, Hanks? fa de manager. Sí, de manager. Va ser molt relevant. Molt bona. En Tom Hanks? Després hi ha la de Padre no hay más que uno o tres, que aquesta també la primera va ser molt bona, que és d'en... Segura. Què és que es diu? Santiago Segura. Santiago Segura. Exacte. Ah, Torrente. També fan Lightyear, Ui, la sé que va tenir la polèmica de... No sé si ho vau veure. del beso de Del beso de dues les mamàs. tios, sí. Déu meu. Bueno, molt gros, amb això. Dia d'avui que estem amb els rotllos aquests encara. Hi ha la de Thor, la nova, també, i Black Phone, que crec que és de por. No me sé qui és aquí. Jo de por, no. I serà llet entera. Sí. però estic content per cines, tu, perquè Ciutadella, jo no sé, tu, jo a vegades anava al cine. Ciutadella és una ciutat guapa, també. Ah? Hi ha que dir-ho, que és guapa, Ciutadella. Sí, no? No vaig de pilot. Fas una volta que te'n vas al cine, Ciutadella. que millor No, plan. sí, està molt bé. Allà, a Està molt bé, Menorca, està molt bé. i després hi ha Ciutadella. Amb la màquina, Ciutadella. El que ara hi ha molt de guiris. Això un pot de més. Ara hi ha molt de Bon, guiris. bé, sí. Un pot de més. Hi hem de ser, hi hem de ser. Però bueno, sí, si no hi vol, som... tio. Tothom en el cine, tu. Que gastin, Cultura tu. segura. Deixin doblers, sí. La cultura fa bo. I, bueno, també hi ha diferents notícies que han anat sortint, que són que, per exemple, no hi ha hagut socorristes des del 2016 a Cala Mitjana, no sé si ho sabíeu. Home, i tant. No tenen A torre. cada mitjana no hi ha socorrista. Des de 2016. O sigui que fa, que són 7 anys, 7, 6 I a anys. Macarella sí que n'hi ha, però. A Macarella sí. hi ha A una Macarella torre sí. d'aquelles. Però a Cala Mitjana. A Cala Mitjana, no? I a Cala Galana també, òbviament. I com és que no n'hi ha, allà, però? Fa 6 anys que no volen assignar cap socorrista allà. Ah, bueno. I no... Ja tot bé. Res. Ja tot bé. Sol se de so sempre. Probablement. Ma tot acaba caldant, tu. I també és una platja que està... Pertaneix a... no. Pertaneix a Ferreries. I Trabaluja? Els Ferreries són molt perillosos. Bueno, tenen Cala Mitjana, Trabaluja i... No, Trabaluja. Trabaluja que Ah, de Trabaluja. Trabaluja que és de Trabaluja que de millor. Trabaluja és de mitjor, ja. Trabaluja que és de mitjana Ferreries? Trabaluja té meitat de Trabaluja és de casa. mitjor. Veus? Que és torrent. Hi ha un Trabaluja torrent, de mitjor. hi ha un torrent que separa. És ben igual que Cala Caldana. Jo he fet una cançó d'això. Sí. És ben Exacte. igual. Cala Galana És ben separa. igual que Cala Caldana. Exacte. Bueno, Trabaluja, la part important, la platja, Sí. que és el que val. És mitjorn. A l'altra banda del torrent, és tot pinar, hombre. Res, tu. Bé, jo també hi he anat una vegada a Trabaluja. Què vas en sèrio? Vine en jo, hombre. Bé, allà varen pel Cada temps, setmana també, que no? en jo i xalaràs. Jo totes les vegades que he anat, totes les vegades que he anat, tothom anava en pol allà. A Trabaluja? Això és a Vinigaus que van en poda. A Vinigaus també? A Vinigaus no hi està. Miquel, Vitalis... No anava mai a Però baix Vinigaus? de tot. Sí, ara ja, legal. Perquè darrere al principi ses no. illes. No, no, Darrere, baix està de tot, sí. permès. Està permès. Darrere les illes ja era oficial.
fins baix de tot. Clar, ja deia... Allò és una platja nudista i jo cada dia hi vaig i m'hi fot un pol. Què el vaig jugar? Propaganda. Ah, sí? Però vaig a nedar, Ah, i vale. em pas un fum. Bueno, ja ho sabeu, no que vulguin veure. En sèrio, em pas un fum. Quina hora hi vas, Manu? Et trobaràs en 4 Jo o 5. faig natació cada dia, el meu deport és natació en estiu. Cada dia, a una hora determinada, cada dia No, la dirà, no? Ja dic el mateix. 12:30, coi. Quan s'acaba de berenar. Me'n vaig allà i clar, darrere les illes hi tinc un rellotge, ara no el duc, tinc un rellotge que és qui me marca Com que és la nedar? distància i tot, i s'ho d'anar fins al Rinco dels Grills, fil baix i torn. I m'agrada, me sent bé. Però clar, jo hi vaig, m'agrada nedar amb pèl. Me llevo els calçons, tu hi per entrar dins l'aigua, tu, allò no hi va ningú amb pèl ja. Què es va? Clar, i me sent mirat. Te sents observat. Analitzat. Analitzat. No és bo, no és bo, però tinc que fer un esforç de no vergonya, vull dir, de dir... Però tu vas bé o no, Colau? Jo vaig bé, Tu jo vas bé soc de dins la mana, zona. Jo soc dins Perquè si vas bé de mana... Tens un bon membre, Sí, diu, la si gent. vas bé de mana... Doncs un bon ferro, una bona àncora. Ara hem de xerrar de la meva tamany, de la titeta, de com que mateix la meva titeta, és necessari el Twitch que hi ha 26 persones a Home, a so de pont, no? Hombre, per favor. A so de pont també, és la vergonya que tens, el pont també. No, pues ta mare, que té que veure la vergonya. Ai, té que veure. Sí, petitona. Ai, clar, petitona. Si tens un bon tras, tu dius. Va, pues m'han dit per Ja hauràs fet en Però tu no faré la Posidònia, te multaran. Ui, serena que està calenta, ui. Si tingués un bon tras, tu... Per què tinc que ser així, això? Si tingués un bon tras, tu no nedaries, correries per la platja. Hombre, jo me mantenc, no? Jo soc com el botaner. Vull dir, jo me mantenc, jo suro un poc més. Amb això ja m'ho dic tot. Això sures, mare de Déu. La botifarra me fa surar. No és bo. Molt discreta. Són els ous. Molt discreta. Molt discreta, discreta, polida i... Molt discreta. Mona, té. Clar que sí. La polida del riure, I hi ha que fer publicitat bona, també. Bé, ja està bé de... Per cert, nova notícia, crisis de subministre d'aigua mo. No us hago com aigua, però perquè és aigua Aquí sí que embotellada. tenc que dir. Normal. Aquí va gros. Aquí va gros. Jo Normal. sol estic indignat. Això no daràs. Quin és? Claro. Colau, xerra com a home amb més experiència del grup. Sí. Per Jo favor. hi conec el tema. Aquí nosaltres vivim d'aqüíferos. A Menorca vivim d'unes coves subterrànies, unes coves que vivien de l'aigua. Aquí, vulguis o no vulguis, tenim una demanda important a Menorca d'aigua. Jo crec que m'ho hem de mirar un poc. Jo, personalment, crec que m'ho hem de mirar. I crec que, per exemple, ara me fotré dins un lío, però m'hi vull fotre, perquè vull donar la meva opinió i m'ho vull permetre. Considero que les dutxes aquestes que foten, per exemple, és un exemple, les dutxes aquestes que posen per fer anar serena en els peus a les platges, que llavors un regalint tot el dia d'aigua que te la podies beure, allà ja ho veig insostenible. Això que fessin aigua de la depuradora. I després, És bona perquè... jo ja no ho veig bé, que t'endús, I ja està. sí que és bo, hi ha dues vertients, perquè després hi ha l'arqueòleg, qui se n'en cuida de que Serena no se'n vagi i tot bé, però ja no visita. Serena no se'n vagi, és que s'enduen 25 tonelades d'arena. Vinga, Això diuen tu, no, s'enduen 25 tonelades d'arena. Això m'ho digui, ma mare, quan t'arribava que Un pot d'arena que s'enduguin totes l'aigua, tio, que s'arà, no veurem. Veurem, sí que veurem, però... Veurem, però no... O sigui, Haurem de pagar. arribarà a tancar el grifo. Sí. Jo això veig primordial ser un poc conseqüents en l'aigua. Jo això me sap greu, però... Jo té piscines d'aquestes que perden per un tubo... Jo tota la vida he tingut il·lusió de tenir una piscina i no la tinc perquè... I quan vaig a fer caca, tinc l'aigua. Però va bé ben just. No sona no tampoc, no?
Ara ja m'ho has passat. Això és humor. Tira-se cada dues vegades. Aquí passa alguna cosa. És molt íntim. Jo he tingut podcast, el podcast en vist de Montgó, però vam acabar xerrant de pets i vam obrir una conversació amb Pau Cardona, no sé si ho veies. Hola, Pau. Que té un grup que es diu Flotolències o cosa així i que només s'envien pets per àudio. Va, O sigui, M'encanta. N'hi ha d'aquests, sí, clar. Sí, n'hi ha de grupos aquests. I es pot dir bon dia, es pot dir bona nit. Mañanero, jo creo flipava, mañanero. m'ho gustava un pet. No ho fes sol, mañana. Ah, ser fora sol. No, el meu no. Ah, vale. El fa més no. Els teus deixen de legal. Bé, xerrant de pots, Els teus són melòdics, els meus... o no? Els teus El meu pot canten. és un pot excepcional. Perquè té una virtut que en quant a la convivència és Sí. fantàstica, no hablo. Hola, Tot és aire, tot és aire. Això ho dius tu. Però tot és aire. Això és bona, no sé si te passa això, tens un... Tens un... I a més, matemàtica, això jo als matins quan faig pis... I ja Aire, està. aire. Vull que surti, tu. Aire, sí. Va, mira, el que s'ha de xerrar un Twitch d'aquest. Ah, està bé. Un pot dels Twitch. També tenim una notícia bastant important, que Menorca Talaiòtica, que és la història de Menorca, la prehistòria, sortirà un joc que és Archaeologist, es diu, i és un joc bastant així conegut d'arqueologia. És un videojoc, clar, no sé si tu jugues molt a... A vosaltres no sé si soleu jugar a jocs i saps. Però és interessant. Té un poc viciat, tu eres. Sí? Ara no tinguis temps, però... Play, Super sí, interessant. la Play sí, però El aquest que joc... jugaves tu, Pere? A la Play, hem jugat de tot. Call of Duty, sobretot. FIFA... FIFA. Jo te faré una pregunta a tu ara. Digues, clar. Home, ja que és tret el tema de talaiots. Sí. Si jo te digués a tu, que t'estimes més anar en el futur o en el passat? Bona aquesta. És a dir, que tu tinguis un rellotge i pugues dir, crac, m'anaré quan fan la naveta dels tudons. I tu podies seure una coca rossa. I seure allà i mirar. Seure allà i veure com punyetes i com és que no van posar la darrera pedra, com és que no van posar. Una coca rosa. Una pedra. I tu fas també. Sí, allò de que, còmodament, que tu tens poques, crac, que tenés molta. Vull dir, si te venen en calçar o això. O en el futur, és a dir, que tu poguessis anar d'aquí Sabran què passarà. 500 anys a veure la humanitat a Que m'estimes no veurà una, que on està? L'altre dia jo me van fer canviar d'opinió. Jo sempre havia dit, jo, en el passat, jo vull veure com fan la piràmide aquesta egípcia, perquè... Però hi ha molt de documental ja a YouTube que t'ho diuen, que punyetes va passar. Però tu que saps No la saps humanitat exactament d'aquí què va 500 anys, Això. que hi podia haver? Desastres. Ah, això sí, el joc de l'estràfic. Així com nen. Sí, serà ràpid també. Que si no me'n vaig allà 500 anys i no puc anar, Tots ho feien. ja no hi ha aire, o decibels han caigut, tu. Jo me'n tinc que preparar ràpid, eh? Jo diria Jo que- em torno allà on era, tu. Jo diria que les dues coses, si pogués. Home, puc triar... Hombre, això ja no t'ho hauria demanat. Has de... N'és de triar una, n'és de triar una. Tinc que triar una sí o Has de sí i triar ja no una. puc fer res més. No pots fer res més. Futur o passat? El passat és romàntic, el futur és Sí, també romàntic, però d'una altra manera. el més Diria que futur. Jo també. Jo he canviat, jo sempre havia dit passat Ah, ja futur, i ara per futur. suposat. Jo és que me crea curiositat. Joder, d'aquí 500 anys, tu. Fa 500 anys van descobrir Amèrica. Diuen. Sí. Ja hi havia negrets per allà. D'aquí 500... Sí, digues. D'aquí 500 anys Què passarà? en el món podria flipar molt. Els telèfons quan ho usa, d'aquí 500 anys, hombre, un telèfon quan ho usa. Vés a saber. Videollamades, que m'estàs Ja el tenim comptant? aquí. Per embufar, Tenim una Diuen- cançó de tercera, com aquestes generacions no han passat? Diuen que el tindrà Home, la en canvia, el que cervell no sé directe. com serà. No, pot ser. El cervell. Diuen que el tindrem en el cervell, un xip en el cervell i No m'agradaria directament... saber-ho, perquè serà brutal. Jo em M'ho faria faria en grandes creus, eh?
A tu et vingués la Tomassa de fa... De Tomàs, aquí és de Tomàs. Tomassa, una dona que coneixia mon pare. Ah, sí? Una dona aquí vol que no sé... Aquí no se crea res. No se crea res, era com aquell de mon Jesús que li havien de donar tot fet perquè s'ho cregués, saps? Vull dir, aquesta dona no se la crea, que li havien de donar moltes proves, saps? Això. Clar, aquesta dona li dius, hi ha mòbils ara. Jo tinc un patineta d'aquest que amb un mando, sense que hi hagi film, parteix, saps? Vull dir, això és insostenible, d'aquí 500 anys. Imagina't. El patinet volarà. Sí, jo crec que volaran tots. Cotxes No ho voladors. sé què passarà, és que hi haurà humanitat. Això Que no haurem Home, fet un sí. per Oh, tots. espera, Si segueix augmentant les segurament que sí. temperatures, Jo no ho sé. Curiositat, entenc, però fa poc. 40 graus estem. Sí, a 40 I graus diuen que estem- d'aquí 2 dècades estarem a 50. Sí. Jo seré molt vell ja, però tu molta calor tindré, tu. No que així és Tens un geriàtric. Som molt... 50 Ja no faràs anys... feina. Si pensàveu el que ha passat 50 anys enrere, com estem ara, i pensàveu en el progrés, No, no, clar. és Que no hi havia molt mòbils, gros. tu has conegut quan no hi havia mòbils? No hi havia mòbils, no hi havia... Per quedar xerraven per telèfon fixo. Sí, Jo vols ser en els fixos encara. Jo en Jo sé també, si qualcun. en tenen. El teu no, ja no hi és a casa teva, perquè no és 40-10, Sí, qui és? pues no va anar bé. No, que no sona? Pues devia haver qualcú i telefonada. Això devia arribar a casa seva, el devia despenjar. El devia despenjar, així no Això no va m'emprenyarà. anar bé l'altre dia. Jo avui en dia quan telefonen el fixo, devia desconnectar. telefonen a ma mare. Això no me telefonen ja. I jo sé que jo em tinc el mòbil, me que telefonen. Jo de fixo directament ni en té. Ningú en té de fitxa. Ja. Gent més manco jove. No Jo vaig res, jo se va fotre per sumitat i vaig dir que anava a dir que una puta, però... Ja ho has dit. No. Bueno, que no puc pots dir. Però sí. Sí. Bé, vaig dir prou, tu, això és insostenible, vull dir, ja amb un mòbil ja ho tens, vull dir, no. Sí, no, clar. Sí. Bueno, i ara deixant ja les notícies, deixant fer. Gran notícia. I ja vos podem presentar a vosaltres, vale? O sea, sou els vinigaus, no? Com deixes les cançons. Sí. Que per cert jo la llevaria en aquesta cançó. Sí, no t'agrada? Mais. Com que no, jo És m'encanta. una bona intro, un bon final, l'altre dia van fer per acabar i va tenir unes citades, No, marcades. ells t'ho poden dir, sempre la volia, m'agradaria cançó. Saps per què? Sí? Perquè la lletra li ha costat quan et sona. Sí, no. Té un no, trauma. No, tinc un trauma, Per? Per dues coses. Ara te vam estendre un poc. Bueno, pots dir, Sí, final. són dues coses. Primera, Xerra. no, Sí, xerra. francament, de veure. Aquesta lletra, el primer de tot, això de som els vinigaus, som els tantes vegades que dic, vale, ja ho sabem que som els vinigaus. Això és el primer. Sí, saps? Que s'ho instal·lat, sí. no m'acaba d'agradar. I després quan vaig fer la lletra, vaig ser víctima d'un tòpic que és com un tatuatge que ja te l'has fet i ja no te'l pots llevar, Sí. que dic sexo, drogas i rock and roll, que amb el format aquest de rock sempre s'ha dit És molt, com un clitxé, però no Sí, és que... però jo sóc de... Nosaltres tenim molt de fiats que mos escolten Pot ser. i això de... anaven, no sé, això d'emprar la paraula droga i això no ho comparteix en absolut. Però això ho han fet molta gent, també. Però jo me sap greu per ho fer. Bueno, sí. Els altres no sé si ho diuen, però... No, jo però ho dic. el tema està, és que el tòpic del rock, sexe, drogues i rock Sí. and roll, però nosaltres som els vinigaus. No han fet res de Dins del sos. tòpic aquest som els vinigaus, no hem fet res de sol perquè És som els diferent. vinigaus. Ara, ja. Parlo de sexe. L'estribillo... El sexe, sí, el sexe és el que vulgui. El sexe, jo li donaria vista buena. Jo m'ha gastar bé i l'hem de fundamentar. Vale, els inicis del grup, com són? O sea, no sé si qualcú vol Inicis, explicar. els tres Com va inicis són començar? Són peculiars, Mitjorners, s'han comptat 50 vegades, però... Sí, però allò va ser... Jo, en Pasqual sempre ho conten això, sempre li donen sabó en Pasqual. Va, per qual? Sí. Bueno, xerraré Perquè un poquet, Pasqual perquè és sempre un xerré, no Anem a calla, xerrar, no clar, calla. és el Calla, frontman. jo tinc la publicitat de tu, jo t'ho dic que És el frontman. Jo t'ho No, dic. mira, va ser curiós perquè ho van juntar altres tres, els mitjorners, en Bep, en Colau i jo, a la cotxeria de casa nostra, que volien gravar 4 cançons per YouTube, d'aquest, i penjar-ho perquè havia penjat un parell de cançons, i res, i van començar a fer 4 cançonetes de covers, Sí. i allò sonava guai, i sonava bé.
Quines cançons eren? Fem Creedence, Creedence. Creedence, no sé què fan. Muse. Muse? Sí, cantava aquella. Que tu anaves amb el megàfono. No, sí. Això del Muse va ser quan teníem els Vinigaus, ja, però... Vinagres. No sé, quatre covers aquests de rock, així, prou meri... Sí. I després van dir, hòstia, però això sona guai, no? I vam començar a sonar-ho, vaig dir que jo no puc amb els baixos i tal. Cercàvem un baixista, tu. I van trobar el senyor... I va trobar el Coelho. Bistec! El van trobar. Com el vau trobar? Perquè Mon Coelho és pare, difícil de trobar. mon pare era a Ferreries. Tu hi eres, bé. No, jo hi era sempre a Ferreries. És de saber on anar per trobar. Mon pare va anar a un concert, mon pare va anar a un concert i va dir hi ha un al·lot jove que sona el baix i tal. I amb qui tocava en aquell moment? I ara estic liant versions, ara. Perdó, ara Sí, estic liant sona en versions. Perico. Sona en Perico. Ah, vale. Ell va anar a cercar el fidencito d'Esperi, Antoni, com a baixista. Antoni, com a baixista? I Antoni no li va... Sí, però no... Qui, jo? Antoni. No, tu no. Ah, tu hi vas anar? No. Antoni, Sí. sí, d'Esperi. El van anar a cercar perquè ell sonava, tu sonarejaves baix. I no li fa fer massa Això il·lusió. van a cercar. Jo vaig amb ell. Ah, tu, vale. Però jo, Sempre el manejava tot en aquell temps. I va dir, jo no m'ha fet ganes, però n'hi ha una Ferreries, en Joan, i m'han passat Ah, te'l va dir en Toni, en Oh, en Toni. Ah, vale, heavy. I el van cridar i A va... través d'en Triai. Jo me'n recordo que hi ha un parell de feligrans que eren europeus. I en Perico va ser mon pare, en Perico va ser mon pare que el va veure sonar i diu, hi ha un guitarrista que sona amb el baixista vostre. En la Big Band. I va ser quan van cridar. La Big Band. Es va seguir band. Ferreries. Ara girava versions. A tu va venir a cercar en Toni. Però tu vaig xerrar amb Tu ell. m'ho vas venir a cercar jo, Roc. I el va cridar. Que dos mussols penjats al revés. Jo m'ho va fer por, vaig veure un tio alt, dins roc, blancot. Que t'ha de venir a cercar. Tu que ets en Coelho. Madre mia, espantós. Sí, que són. Que vols una birra? La llum i tot, Sí. I heu crescut molt bé, amb els dos. Mos heu desenvolupat d'una manera... Tenim el cartell aquell del primer concert que vam fer, que Hi ha canvi, allà. hi ha un canvi nostre. Sí, Nosaltres teníem de 8 anys, crec. Jo i Colau no han canviat tant. Jo crec que més canvi. Fa 10 anys, no? De 8 o de 9 teníem... M'encanta. Que fa ara que són 10 els anys. minigaus, 10 anys. Vinigaus amb ells. No, 10 anys. Minigaus, ells tres... Vosaltres tres, Vinigaus Nosaltres 2012. vam començar el 2012. 2012, el 2011. Ah, vale, antes. No, El 2011, el novembre del 2011 ens van juntar. Van comprar la primera bateria d'ell, que en Colau se'n va anar a Brasil, i van comprar la bateria. Jo i en Josep ja fan cosetes per la cotxeria, han fet treure rima de la guideta, i van fer Fan coses. bíceps i tríceps tant en quant. I després va arribar en Colau i van començar a sonorejar un poquet, i després... Jo sempre agrairé molt al grup aquest perquè no m'ho esperava, tu. Jo, bé, sempre he estat una persona, no sé, solitària en fer les coses i això, i sempre he tingut grupos i això, però el tema aquest de Vinigaus, jo per exemple que sempre he tingut l'inquietud de compondre, s'han de fer cançons i això, poder tenir un grup que està en tu, que comprega i que participa en el que tu fas i això Com un matrimoni. no té preu. I que us pugueu posar d'acord, perquè també és molt important. Això és una... Sobretot en les cosetes aquestes que dius... És una feinada preciosa. És un matrimoni de 5. Perquè... Sense sexe, però. és un acord amb ell. O amb en Josep de saber-li dir les coses, o amb en Pasqual, o amb en Baba, jo què sé. Bé, jo crec que també que mos entenem, sabem el caràcter i mos coneixem molt entre Sí. nosaltres. Hi ha una... Hi ha moments molt tensos, Hi ha moments crítics, hi ha moments que... moments molt bons, vull dir, com un matrimoni que passa per tot. Sí, de 5, però no De 5. I com ho duis això de... Poliamor aquí. Perquè s'arribava, per exemple, a Calos, que hi havia unes 700 persones allà, a lo millor. Van vendre. Van vendre. Unes 700. Després van obrir portes. Jo em va més, la gent. I això va ser un boom, o sigui,
cantar davant tantes persones. Jo ja vaig xalar Va ser molt guapo. Jo vaig xalar Que és dels concerts més que heu tingut? O no heu tingut més grossos? A Ferreries. Ferreries, el millor concert està Allà on a és la Ferreries. plaça Sí? de l'Oar de Ferreries. Ja no ho farem Que allà no ho mai més. tornarem a Allò veure. està era ple, no? dissabte abans de Sant Bartomeu. Si no hi tornem, no. Allà no ho No, allà no ho veurem mai més. Ni qui tornem nosaltres ho Allà veurem molt mai mal més. de fer. Dissabte... Saps com els camps de futbol el dia que van fer de setmana de mitjons? I tu- Era molt mal de fer. I tocàveu vosaltres Sí, també. a Ferreria va passar igual. Ferreria va ser La impressionant. gent se n'anava que diu, no, és que no, és que no. No, hi havia, tu saps la plaça Havia de puesto- l'Oar on Sí. no? Ferreries, doncs allò hi havia gent per tot, la banda, per davant, per l'ari, carrer per Darrere i tot, per tenia darrere, per tot. Sí. Per tot. No, la gent de més anys que nosaltres ens deien, no havíem vist mai la plaça així de plena. I clar, això... Ni un Sant Bartomeu. Però esclar, que m'ho bucaries una I això quant era? Quant és això? Això va ser una setmana antes de Sant Bartomeu. 2019. 2019. Sí, és darrere de festes. Sí. Jo m'ho vaig telefonant a Joana, aquesta que fa de Pal·lós, és una Pal·lós i encara deu ser. Encara ho és. De Ferreries? Sí. Volem aturar el tràfic. I diu, heu de venir el dia de... Perquè jo se'l faig per gust, l'1 de mi ja ben cert, ho profit per dir-ho. No faig per doblers. Heu de venir el dilluns de Sant Bartomeu, i això dic, ui, aquest dia no Bartomeu. m'interessa. No m'interessa perquè jo aquest dia sé com va, tu, això bé, tothom m'ha rebentat, però jo ho vaig més adequat fer una setmana antes i aquella dona hi va venir bé, saps? Ho vam endivinar, vaig vamos, però... Però la gent està més sencera i bé, i t'escolta, El que m'ho va passar a Mercadal, i va estar bé, però vull dir... La gent el diumenge, vespre, no té ganes No va... d'estar rebentant. Clar. Va... Va els dilluns, inclús, que la gent durant el dia no ha sortit o s'ha comportat un poc millor. Va passa, relaxar es ja passa, el diumenge, és que el diumenge ja és crític. Clar, que diumenge Tu, m'ha agradat molt fer el Twitch aquest, això. No, que va, Però no. Per cert, ara que xerraven del Covid, vosaltres vau seguir tocant durant el Covid? em sonava bastant poc, no? Encara que fos a distància. Vam aprofitar per gravar. Sí, no? Vam fer un parell de videoclips. Sí? Sí. Vam gravar i vam fer coses d'aquestes. I com ho vau fer? Directes no. Com ho vau fer? Home, la tecnologia ho permet avui en dia perquè cada un que té les seves eines. Per videollamades, no? Bueno, mira, el Zoom. Ens enviàvem, WhatsApp. ens gravàvem, ens enviàvem i després ens juntàvem. Jo, per exemple, tinc, bueno, no sé si ho vaig fer jo, no, per això, que m'enviàveu Vas fer Sí, vas fer sobre l'estructura. Sí, ho posava dins l'ordenador i llavors després ho muntava. Mira, em posava Colau. Moixet. Acabem de posar una enquesta a Instagram abans si la gent els agrada més anar passat o en el futur. I la majoria, Ara mateix he posat una enquesta. la majoria prefereixen el futur. Tothom cap al futur. Tothom cap al futur. Jo fins ara era del passat, perquè m'adonava molt veure com Tothom es tira cap allà. vull dir, però el futur D'aquests que pot dan ser més molt nanes busto, impactant. que- Mare de Déu. Molt impactant. Home, podies veure el futur de Minigaus Band, que potser cantau Ai, el futur, a jo un no escenari sé el futur que D'aquí 600 anys... Tribut de El Minigaus. futur de Minigaus Band, que ha de ser foten molt més xalades de les que han fet. Clar, sí. Seria el seu. Home, si aneu així Xalama. per amunt, es tocareu No, no és tot. Bé, nosaltres a Saganet amb el Pol de Gall junts. No estaria malament, Estaria bé eh? fer-ne un de junts, concert, Sí. amb Pol de Gall. D'aquí Però avui per avui també. dis- Fer un Menorca de que d'allà, pam. Un festival menorquí. Hi hauria un bon bolo a fer. Ai, tothom. Seria polit. Hi ha moltes bandes avui en dia i molt de grupets. Sí, són Com es podria uns fer? cracs, els Poltegallers. Bueno, antes n'hi havia més de grups, no? Sí? Quan ell era jove, sobretot. sí. Cada ranxo de mig tenia un grup de música i clar, i allò era... Però d'així que coneguin per tota Menorca. No, jo xer de més Perquè ara avui en de dia poble, sí, més són de Minigaus poble. per tota Menorca, Pol de Gall, Rudimentari, com es diuen? Què diràs? Merlat. Es Barlat, Sí, es sí. de... El Cipiot, es de... No, es hi ha una bona oferta. Ara mateix, Els de Ferreries, no joves, hi havia estat que- mai, no, però no. això havia Ja, però és que estat. tant de grups no hi havia, no? De música autòctona, Hi ha un així, que es de diu, música així, no sé si havia estat mai. Fan poc, que van guanyar un premi. A Menorca, l'època teva, Molt jove. qui hi havia que fegués temes propis? Dins Menorca. Que va tocar Ferreries per Carnaval. Trilobites, hi havia aquests Harris, aquells... Però Però també no, són hi molt havia, joves ja i t'ho bons. diré. Però clar, ja t'ho diré,
va ser un grup aquí, no, però és que en aquell moment només hi havia ells, Clar. així no porta Però d'abans. t'estic dient Ara que no, no- tots som com a, Ara com a ja 5 o molts. 6 de També hi ha grup. xoquisopes. Rotllo ja t'ho diré ara mateix aquí, eh? També hi ha xoquisopes. I a més una altra cosa, ja. en aquell temps t'ho donaven... Era donaven- més fàcil, potser. O Bueno, més fàcil, no ho sé. Només per fer de que cantassis en català, Ja Sí. te tens donaven pasta. Vull Sí. dir, i te donaven molta cosa, ara tu, ara no hi ha un duro. Però mola que sortin cançons ara així, sobretot en menorquí, que en Sí, sí. menorquí Sí, sí. n'hi havia molt poques, hi havia 6 de Ponent, ja t'ho diré, que tocaven, perquè cantaven Crinjoni i feien potser menorquí. I és curiós, això que dius és curiós, sí. I ara n'hi ha moltes de cançons en menorquí, Sí, sí, i sí. que podem cantar tot. I agrada molt. Clar, Agrada. mola. Perquè se fa illa també. Clar, que s'aguanti. Jo m'he fixat, jo per exemple me fixava que a vegades nosaltres amb els minyals ho xerrant. Dic, hi ha fiats, tu, que tenen 2 anys Sí. i comencen a cantar i... Claro. Que no xerren ja canten, que digues. Som I jo mola, mola pensat, molt. he arribat a pensar, com és que aquestes lots tenen inquietud d'escoltar-nos a nosaltres sense cap tipus, perquè que no tenen criteri de dir, no tenen... Ho fan perquè volen, són sincers, no? I jo he arribat a la conclusió de que ells senten una cançó cantada amb el seu propi llenguatge. Pot ser. I llavors hi resulta... Això també perquè els pares seus li deuen posar i... Clar, home, evidentment. Sí, però estan enganxats Però al Fiat. s'enganxen. Ho deuen tenir dins sí, les coses, sí. però un Fiat no engana un Fiat si no li agrada o rebutja. I un Fiat sempre és sincer. I sempre ets sincer. I jo m'ha llamat l'atenció perquè jo m'aturo amb mares d'aquestes. Són l'home meu i són l'home meu. Jo penso, clar, Déu, l'altre hauria de ser una jove digue'm, són l'home meu, són l'home teu, jo vols que te digui tu, d'una Canvi de sentit. família de 32 anys. 32, només. 32, just. 32 entre el seu... No, però sí que es veu que és per flipar-ho, els Fiat. Jo dic que és de bot ben ensegat, i té 4 anys, I canta... i fa un any ja que... Però agafa una cançó i aquella cançó a muerte. Pues la canvia. Ara la m'ho tirant, ara la vida. I després van al concert i flipen. Clar, Toquen directe, n'ha vist encara- pocs, n'ha vist un parell només. Però bueno, sí. Els horaris de concert són... És Ha vist difícil. un parell de vermuts. Sí, però ja està bé, jo no m'ho pensava. Però bueno, ja creixerà, tu ja tindrà... No m'ho pensava. Que una cançó menorquina així es poguessin... Hombre, Bueno, jo no sé, que gosés interès. és que la vida té l'amo de tirant, Primer primer CD, ciutadallenc, primer CD és mal de pelar. tot això Un és... tema- Ja és història. O sigui, la gent ja se la desconeix, ja va veure en els concerts, on la cantava. Sí. I anava a Ciutadella, que són de mitjorn i ferreries, m'entens? Sí, sí, sí. I no té cap ostra. Ciutadella també és mal d'entrada. Va entrar, Mal d'entrada. ha entrat bé, però. Quan ets de fora poble, per exemple, com nosaltres, Què Ferreria, t'atrevit? difícil. o mitjorn, bueno, es veia, tu pots dir I de ferreries encara, de ferreries que és però També he dit els mitjorners els buenas. ciutadallencs Oh, solen sempre... són seus, són molt seus. Jo ho he dit antes, allà a Menorca i a Ciutadella. Són molt bé. Seus? Mos han acollit molt bé, Ciutadella. Però en roba, perquè Ciutadella es va, tu te mires... És un altre món, allò. De fet, el cosí meu va fer les persianes, una altra Poble part de que tornar. Ciutadella, A poble veure, de Ciutadella, Deve estar en el màrqueting, s'ho mira. no té rival. Estèticament, Ciutadella no té rival. Vull dir, els carrers aquells enrajolats i allò no té rival. Culturalment no té rival. No t'ho dic ben en sèrio, a títol personal. Perquè tu te mires a festa de Sant Joan, són totalment impolutes fa 250 o 300 anys. Sincers. I doncs, però ho fan ben igual. Tenen pagues i tot, tenen pagues per continuar, perquè sigui igual. Tenen problemes perquè sigui igual i mantenir-ho d'aquella manera. És Tenen difícil. pagues, És difícil, la solució i I tot. cada Tenen més... pagues. no t'hi permeten ja que sigui igual. I ells ho intenten fer igual i ni siquiera ja la societat ja diu Som "Va, molt jo no caparruts." podeu fer igual, ara ha de ser diferent. Que havia dut són caparruts. Que jo, te dic, ja això em considero un debat apassionant en el tema de fer les festes com eren sempre o com haurien de ser ara, en aquest moment. Perquè les festes, si arribarà un punt que és que no deixaran fer res, vull dir, tema de protecció Bueno, ara ja s'ha posat animal, el tema no. de això, Protecció ja animal, que està molt no bé, entrava cap aquí, està molt bé, Però, però
Saps que l'altre dia em van xerrar, que al final, de protecció animal... Terrenos turcos. Són terrenos delicats, però no dic res, no. Què passa? Vull dir, jo, ho diuen les notícies, ho diu el diari, ho diu els debats. Jo no he dit ni mitja. Jo xerrava de tema musical, Jo que són dic que no molt estigui seus, a favor de ni en tema contra. musical, de grup musical. És que jo he xerrat, però jo no, jo he xerrat de la cultura i de la pròpia essència ciutadana, qui me permet la meva opinió. Que té a veure també. I considero que la puc donar, la meva opinió. És meva. Que té a veure també, perquè al final la música també és ve de la cultura. No l'has comprat, Sí, eh? Tot el que... La manera de ser influeix. Influeix molt. I... podem anar per la rama ja, però... M'encanta, perquè sóc, vaig improvisar i arribes a la banda i acabes a l'altre, saps? Però boníssim. Per cert, anem a llegir qualque pregunteta que m'han passat per aquí, del xat, vale? Per exemple, en Àlex Logo mos diu van com escalfa el sabó antes d'un concert, colau. Com que? Com escalfa el sabó? I si l'escalfes? Sí, cada dia l'escalfa. Què és el nom d'aquest lot? Àlex Logo. Àlex Logo, Àlex. Jo cant cada dia i faig cant. I faig feina de cantar i tal. I per escalfar faig... Saps? Trec el micro, no em sentim. Va ultratumba, va ultratumba. Faig així. Faig boniar les cordes. Per no fer... Perquè clar, si no... Fa vibrar. Faig vibrar. Simplement que les cordes facin feina. Saps? I ja, això d'aquesta manera calent. Sí, perquè al final és un múscul, no? Sí. El tens que entrenar. El tens que entrenar. Com només que... És instrument, l'únic instrument que poso damunt sempre. Exacte. Bueno, a part de... Coses més. Palmero. Sí. La ximbomba, diu. La ximbomba. És molt sèrio, un paio. I llet. Bueno, i ara que teníeu ja el truco per cantar igual que en Colau. Els dos que fan un cigarro i cervesa. Hi ha una pregunta també de na Sílvia Alzino que demana: Vinigaus Band seria molt guai que fóssiu els pregoners a Sant Cristòfol. Hòstia. Abans si us ho van proposar Jo sé mai. ben Asier. Us han proposat mai o no? Jo sí. Tu com Sí? Hola Sílvia! Hola Sílvia, com estàs? No sé. Jo, sí, no sé si una vegada m'ho han dit. No sé si... Tu m'ho vas comentar. Sí, jo no sé si... Però a títol personal o a títol Vinigaus? No me'n record. Hi ha diferència. Bé, anem. Mira, He contesta. dit tot sol a l'Inci. Sí, no, jo te diria que a títol... No me sona, ho tens prou bé. Jo, pas que sí que m'ho vas comentar, sí. però serà. Però te devien dir, l'any tal faràs, però... És que m'ho han dit un parell de vegades, m'ho han insinuat un parell de vegades. Així és... Ha dit així l'any que ve. Jo supos que un dia que... Estaria guai, Escolta, i fer xerrant amb un pregoner festes de Gràcia. Ojo, Sents. Volia. Amb el gos, Què Pedro. fa? Pregoner? En Pere va ser pregoner? Es va És pregoner? gospel. Passa o fa? Jo faré el tercer pregó de la Què dius? Epa! No, enguany, moments d'acord fas el pregó de la Gràcia. Moments d'acord. Moments d'acord. Moments d'acord. Però tu no dius res, sí? No, és un... En Poloiet. Ja ho veig allà d'altre... Em van fer un fandango. Entraràs el mal on guany, eh? Entraràs el Això ha de mal. sonar. No, em van fer una... I una amb els gosadors també em vaig fer a Ferreria. Vosaltres vos prepararíeu cosetes, no? Hombre, hauries de preparar alguna cosa per fer-ho. Ja, no prepararia. Improvisat, com ho vull. Això li hem de fotre pan, man. Ja ho veurem. Volies fer un previ o no? Si de cas, jo què sé, potser fas ara i ens hi agrada. Ho has fet igual. Vinga, va, tot lliure per tu. Com a pregoner, M'ho reservarem. Previ, un spoiler. Sí, un spoiler. un spoiler de que jo faria com a Sí. Pregó a mitjons. Improvisa. No tinc ni idea. No podries. No tinc ni idea, però no sé Poc com típic. pregoner. És que no sé Moltes si... gràcies, mitjón, esplai No hi ha anat mai gent. un pregoner.
És que no, de perquè no hi he anat mai, un pregó de vent no hi he anat mai. Tot i que Però que sols ser... No hi he anat mai, no sé què és un pregó de bastant vent. formals. Tu sols fer feina sempre. Sí, És fas que no hi he feina. anat mai, ni... No, de vent, tot i, no. M'hauria de mirar que fan a un pregó. Pregaré. Pagró. Són així sempre. Imagina. Sí, amb la mort per impulsos. Jo tinc una pega molt grossa Sí. en les al·lotes que conec. What? I ara? No, jo la vaig venir d'aquesta. Sí, me passa sempre. Quan jo tinc una emoció accelerada amb una al·lota, tinc ataquiros de amor. Llepa. Vols dir taquillos, d'amor? Rampes, home, rampes. Són, per exemple, que tu Ja no hi ha tens cervesa. com una inquietud allà de dir-li Davant què coses passa, no? i sempre lo normal seria com a màxim fer així, saps? Com una... Una carícia. No pots reconduir el que tu sents i fas com ja arribes un poc així. Això seria el correcte. Durant les hòsties. Pim. Jo faig un ventall i en tu tinc el taquiros de amor també, però... Mira, ja, la meva esquena... Això aguanta... Ja es queda, foto-li ventall. Jo te dono tocs perquè és com tu quan te doni un toc l'has de considerar com un abraç. Clar que sí, clar. Crec. Tu jugaries a bàsquet contra ells. Jo he jugat a bàsquet Jo jugava a bàsquet i... Hem jugat en contra i això era igual d'ample cara. No. Imagina't, un xuquet de No, Ai, jugaria, però quan me vingués la pilota la tiraria tot. A veure si tenc sort i faig el bàsquet. Ara ja que dia que jo, si me mouen de dins la zona... Si jo surt de fora, va, ja... Jo al revés. És un poste. Jo de fora, de dins, no hi tenia cap feina. Perico seria un bon jugador de tot, eh? De tot. Jo? Perico. Ah, No, S'adapta bé a tots els deports. pensava que t'agradaria, Ben igual que jo. A futbol ja vam jugar a Futbito, o no? futbol, A Ferreries. futbol Ella 7. va venir, que també. Tu vas anar a fer futbol, tu? A fer un Futbito. Futbol 7. Hòstia, va ser allò, mare de Déu. Era un fandang. Sí, em va putar i també. Veníem a Aquí no estem acostumats. Aquí no estem acostumats al final del partit i va el gol que va. Jo no acabaria un partit de futbol. Venia gent amb un estat de saludable. Ni una part, acabaria jo. Bueno, un futbol 7, una mica. Tampoc. No, una petxangueta. És que jo te foten un Estic poc en forma jo. Sí, En forma, estic en forma de la meva manera, però... I tu hi anaves? De córrer, no vagis córrer, no, perquè trec. No vas rajar mai? Clar, bon per anar a los claveles. Los claveles. Tot surt, màrqueting, vinga. Bueno, no sé si voleu promocionar res vosaltres. No hem xerrat Que l'altre fa res. Jo, o no? ara, si me permeteu, m'agradaria fer Vinga, un minut de promoció. Vinga, Colau, per favor. Ho puc fer? Clar que sí. No hi faltaria. Posa't aquí. Aquí davant. Cap a ses de cap. Cap a ses de Aquí, aquí. Aquí demà s'acaba. Sí. Vinga, va. Ara mateix, tot el que jo... Web? Aquí estàs perfecte. Tot. Fotis a taula per baix. No. Pofa. Jo ara mateix xerraré jo, com a Colau de Canalina, de mitjon, però xerraré en nom del meu grup, del nostre grup, del vostre grup. Del seu. No. Som el capellà. Bé, nosaltres vam fer un disco i l'hem fet físic. Nosaltres hem fet que sigui una realitat, un cartó, una galeta de dins i un pendrive alojado dins del seu puesto, com una... És un pendrive. Sí, com que si fos una dona embarassada dins el seu fiat que hi ha dins del seu cas. Mostra'l. Obriu. Abre-la. Sí. Amb boxing. Espantós. Sí, perquè això és com un embaràs. Això és com el nostre fill. Que hi ha retratos que mos van fer en Aranxa, van decidir una temàtica de ca, no n'hi ha cap. D'animals que va proposar en Periquet. Les màscares estan molt guapes. Teníem un disc en forma d'un vinilo. És a dir, hi hem posat una energia aquí i una pasta. Això sobretot. Una pasta. Que val, però això és un capritxo, ja ho sabem, perquè tot això es mou a través de redes. La gent
consumeix a través de redes. Però nosaltres ho vam fer físic i nosaltres ara, en Pasqual, se n'encarregarà de dir-me a on podeu comprar això, que val 15 euros, que jo me sembla... Barat i tot. Sí. Molt barat. Bé, perquè tampoc no pots pujar no molt. faran pas les pipes, no faran pas les No, pipes. no, Sí, no. perquè si fos 20 euros... No faran. 20 euros, frena. Però Pasqual, tu ara m'has de dir això, a on se pot aconseguir... Començant per mitjorn, ja que mitjorn. som mitjorn. Bé, jo que hauré de posar la càmera cap en Pasqual. Ara en Pasqual. I m'ho dirà els punts de venda d'aquesta meravella. Posa't de bona ell. Pues... Vine de bona, jo. Si m'aixec, sortiré de plano jo. Surt la càmera. Si m'aixec, surt de plano jo. No, si te veuen igual, ho pots dir a on ets. Adam, començant per A mitjorn, mitjorn. tenim la Branca i a Can Evelyn. Després anant cap a Ferreries, a la carnisseria i a l'Estany. A Ciutadella en tenim a la Pelo i a 17 de gener. I després a Mercadal a Savoy i a Mo a Cime, que els hi durem avui. Que encara no hi som. Sí, però... Però avui hi seran. I seran. Pues ja I ho ja sabeu. O sigui, comprar tots els discos ja, que s'agotin. Comprar això és una manera d'ajudar molt. La setmana que ve ja no hi haurà cap. Això És una ajuda per nosaltres. Jo ho explotaria, el que acabes de dir ho explotaria. És una ajuda per no perdre tanta... Home, no, realment, jo que sé, nosaltres som una cosa per gust i t'hem tingut el capritxot de fer això. Negoci no en feina amb això. I és una manera, jo que sé, de que nosaltres, quan en farem una altra, pues, ens animem a tornar-ho a fer, perquè arribarà, si no que no... Clar. Com ha costat això? Molt de dues. Ho podem dir. Podeu dir pressupost o no que teníeu? Ho podem dir. Més de 8.000 euros. Mare de Déu. Bon dia, vull dir, és bo que la gent sàpiga Més de 8.000 una euros. cosa d'aquestes. N'hi ha 500. Fes comptes. No feim... Fer 500 per 15, Vam fer tu vegada. comptant els que Arriba just. regals i tal. Arriba just o no? No, no arriba. No arriba. És que dic, el lots, si els demanem tots, i si els demanem tots no arribam. Vull dir que... Sí, a fer concerts. Ara si es caben aquests 500 i en venem 500 més, Clar. ja sé. Faran doblers, però això... Això és més un capritxo i un recuerdo i que la gent que vulgui amb il·lusió... Home, m'agrada perquè està molt ben fet, s'ha quedat No, està ben és una passada. Vam passar fredet. O sigui, les Fred, fotos Vam passar fredet. Van passar molt d'hores. brutal. Jo se m'agrada malalt. Estic fart d'allò. El quart CD han de fer les fotos en setembre, octubre. Mira, en I Zidane això ho fan, has fet, perquè si no... en Zidane fan 1977, m'encanta el Nick, diu 15 euros no és doblers, barato. Que si vol pagar 30 euros. Pots pagar 20, pots pagar 20 euros. I té bon gust per futbol, també. 15 és el mínim. Oh, diuen del Barça. Jo dic del Barça, ojo. Jo era fan d'en Zidane. Ho he de dir. Nosaltres li posat el CD un preu mínim. Pot deixar bote, pot deixar bote. Exacte, el preu mínim són 15 euros. Jugadors bons. És el mínim. El preu mínim. Si vols pagar 20, pots pagar Com 20. les entrades d'avui en dia, dels concerts. Com molts posen entrada inversa d'aquesta. Aquella inversa. Aquella inversa. Però vam, tio, amb 50 euros. Això m'encanta, el que és la taquilla inversa. És interessant. No ho hem fet mai, Molt bo. nosaltres. Nosaltres ho hem fet mai, un dia ho farem, però si no podem pagar sol, veuràs. És un tema molt bo, perquè al final, Un inversot d'aquest, sí. o sigui, la gent paga el que ell creu que ha de pagar. Exacte. Sí, molt que pagues. Bueno, però Buenas. segur que vos ho Tu, currat molt. quan vas a... Però llavors, Pagarà sempre 5 euros no paga, pagarà, però- Ara la pagues. Jo què sé, però no dic dos. Bueno, para, per la ciutadella... Segur que hi ha qualcú que diu, un bizum de 500, pa, aquí no. Llàstima. Segons les minicauses. Com aquells que van a noces, saps? Aquí que te conviden a que vagis a la boda, te passen els noms de compte. Yep. Brutal. Paga. I això és normal, jo. Això. Sí, no, clar. Bé, no me convidis. No me convidis, és igual. Al final tinc noces. Hi ha concerts que teniu? Dia 29 a mitjorn. Se fan Divendres. l'astre. I aquest amb moltes ganes. Sí. Aquest serà una passada. Hombre, Els qui no vengui es perdrà. És gratis o no, a més a més? No, 29 no. Es paga, crec que uns 3 euros. Us paga. Paguen uns 3 euros, més que res per regular l'entrada, perquè si no pot ser bastant de sol. I és en... I el benèfic va en la Agility de mitjorn.
I és en el camp, no? El que recaudin se'n va a sí? la Girita de Mitjó. I que eren uns 3 euros. On és que es fa? A l'escamp de futbol. Camp de futbol. Bueno, dalt, a la pista de... És d'allà de sempre. Sí, els no nuggets, Sí, allà s'ha fet. Els nuguers. Els nuggets. Els Nuggets. I Nuggets! després, dia 14 d'agost, a l'O. Aló. Sí. Que és un diumenge, sol de mas festa. Sol demà és festa. Això és interessant. Això és interessant. Jo m'he calmat, això. Igualment, la gent Però allò són més alegres. allà millor enganxaràs les carrosses. Allò són Sí. alegres, les al·lotes són guapes. O sigui, que teniu Sant Cristòfol i ja després... I els de los són valents, també. Els de los són valents, amb això. No, Foten sol carrosses. demà és festa, sol demà és festa. sols tranquil. I després de les carrosses, ells tenen... Jo vaig xerrar amb el concejal, en Rafael Quintana, que és Quintana ell, Sí. aquell m'ha dit, el diumenge jo li deia, diumenge. Però després de les carrosses, i les carrosses, tothom va veure-les, tothom està com en forma en aquell moment. Les carrosses són molt importants. En forma o... No, sí, estan actius tothom. No, a les carrosses veu tothom, Tothom No, està al pie del no canyón. tothom. I després de les carrosses, un concertet de Vinigaus, Pots Ja. al final... El pot Al acabar. final... Al final... El pot acabar. Nyoc. Al final bo. Al final. Després ja festa en Sí, sol. home, clar que sí. I de sol demà. Un sol de mà geu tot el dia. Mos demanen a quina hora seran els concerts. Mitjorn, 12 i mitja... I després, no, o així. Perdona, digue'l. No. I alò? Jo només sé de mitjorn. 12 i mitja. 12 i mitja. Començava a venir a les 12, I començava a alò, levantar, després de les carrosses. començava a fer gastos a barra... No sé com Ja, Depèn. Molts van confirmar, ara, perquè nosaltres els concerts els tenim un dia passat, perquè jo mos telefonen i després xerren a nosaltres. I ara en tenim un de fermat confirmat, que serà Que està confirmat. molt bo. Aquest serà Està brutal. confirmat. Aquest serà, està confirmat. Està confirmat, Està confirmat o no? Sí, està confirmat. Que serà Sotover Trail. Sotover Trail de Lagos de October Cala Trail. un bosc. Casa del Lago de Calambós, glamour absolut, un glamour absolut en els hotels de lujo. Els hotels 5 estrelles de Les Casa 5 de Lago. estrelles allà, aquí foten un... Allà munten un pipotes. Guai, i allà hi van en Cristiano. Red Bull, en Cristiano i en Bisbal. Torna a veure molt en Bisbal. I na xera va. I na xera va de veritat que es vol que es volen liar. Es vol que es volen tenir coses. Sense dir les seves respectives pares. I aquí, el dia de Sotover, vienen el Vinigaus y vamos a ver, podíamos vernos el día este. Em foten per tot. Sí, no? Està bé. No, Bueno, aquest dia de i- Sotover aquest, això me van telefonar i dic, yo creo que sí que tenemos que hacer cosas con esto. M'ha agradat Bueno, perquè l'any passat ja ho van fer, perquè va anar bé. Està molt bé el Fa festival molt d'anys, aquest. fa molt d'anys. Molt fa bé. anys que ho fan. No, no fa anys que ho fa. Ah, no? October Trail, No, o millor no és d'October Trail, però... No, però festival és a un Cala October, Bosch. un October October. més que trail. És un October que fan... Això en teoria era originalment... Van venir de Red Bull, venen paracaidistes que Sí, són sí, sí, sí. superpros. Ah, sí? Aposta. Que va, sí, una puta passada. Déu. Foten més focs Això no ho he vist artificials calor. Si fan, és brutal. Vull dir, vull dir, sí. Més que mitjorn és fàcil, perquè no n'hi ha, vull dir que... És que millor perquè tiri un pedal i ja no fot. Tio, vaig telefonant a aquest serent que fèiem... Ai, Ho han de fer nam. també? Directe. Clar que sí. No, Ja que aprofitar. Serà xulo. Hi ha que aprofitar, moltes cosetes sobretot. Teniu pensat fer featurings, Featuring. col·laboracions? AKA. Featurings. Això és una paraula nova per jo. Les col·laboracions. Sí, aquí voleu que col·laborem. N'han fet ja col·laboracions. Ah, sí? Han fet la de nit de foc, va ser una col·laboració. Ah, va. Sí. Amb en Toni Ferrer. Però anem a veure, featurings. Explica-li que és Teniu un pensat, no sé, ara mateix fer Explica. cançons amb altres grupos, Sí. amb cantants, Sí. Han tingut, Amb tenim músics. coristes Sí. també, altres... Hi ha previst que jo hagi xerrat, perquè jo xerro molt. Entenc un featuring de Joana Pons i sus guitarres. Uf, boníssima.
que li vaig dir a aquella dona, vaig xerrar amb ella i li vaig dir, tu, m'agradaria molt tenir una cançó d'ella si me sent veuràs tu. Però tinc ganes de fer-ho, i jo li vaig comentar a ell, jo so que tenim ganes de fer-ho. Després també tinc ganes de fer una cosa amb en Tomeu Penya, el que encara no li he dit. Ui, xerrar també. Primer és que treus dimoni. Sí. Bueno, som amics i feim bo i això, però tenim un amic comú, vaig tenir la sort de conèixer-lo i això, i vam congeniar i això. I un dia tinc que, antes de que es retiri, m'agradaria tenir una cosa, un recuerdo amb aquest home. I amb altra gent també, amics meus i amb cantants que jo que conec i tal, que me fa ganes de fer coses. Molt de featurings tens. Molt. Li ha agradat la paraula. Si ja se la quedarà per sempre. Ja està. Per cert, Colau, tu vas fer el que és com es diu, de Queen, que es deia un tribut a Queen. El tribut a Queen, exacte. Sí. Com va anar? Perquè diuen que va ser brutal, no? No sé si va anar molt bo. Allò va ser una espècie de cosa rara. Però tu tens... Tu pots arribar a saber d'en Freddy o no? No, jo no. No arribar, però almenys intentar... Jo no. El que passa és que jo tinc la qualitat de fer creure en els altres que ho pots fer. Que podria fer-ho. Perquè va, que allò és una... No, arribar impossible. Inimitable. Però... Jo faig feina de so. Jo cada dia... Sí? Sí, jo faig feina de so. Jo que fa 25 anys o 30... No, 25 anys que me dedico exclusivament. Jo que estava molt madurat. Jo que m'ho pas que he cantat I Want to Break Free més vegades que ell. I segur? Seguríssim. L'hagi mort. Jo vaig pensar, aquest home va morir als 45 anys. Quan jo tingui 45 anys, ho tinc que deixar a sota. Sí, no t'ho tenc encara. Encara no ha arribat. En tens 37, tio. Te'n queden 7 anys encara arribant als 45. Mentre no t'agafi el que fa ell, ja està. No, allò va ser un concert que jo, Nissac, que va ser el director de la banda Mitjol, que sempre fa temàtiques, que va tenir molt d'èxit aquest home, ara avui en dia té Avalanche, que és un productàs per això. I estiu, fa 10 anys que m'acorcava. Nico, tens que fer Queen, no sé què, i Queen. I tu, surts la pel·lícula de Queen. Home, que ja va ser... Clar, vas a sang i... I estiu es veu que... Que t'aclac. Va fer clic, I i va dir, este any voy a hacer Queen jo, saps? Nissac, un home empresari. I jo a tot una li vaig dir, no me quiero meter en líos, jo faig feina cada dia d'hotel, voy muy gastado de voz, a diario. I estiu insistia, tienes que ser tu. I jo som molt bo de seduir i aquell home me va cautivar. Te vas deixar el bigoti o no? No, avui en dia me'l pint. Me l'he deixat, a vegades. Que no, el vostre. Sí, jo ho troco, me l'he deixat. Com fa feina a Canàries, me'l deixava per no haver-me'l de fer, tu. Tu a veure si després fas Tina Turner, ara Tina Turner amb bigoti. Clar, jo faig aquests personatges i no... Difícil d'oixir. I res, i al final, ara mateix, estic content d'haver-ho fet. A més, nosaltres, en la banda de mitjorn, Nissac i jo, vam fer un rècord que s'ha anat dir, i ell era el president de la banda, en Josep. Aquell temps. Qui no, ara no ens posarem a comptar detalls, però podia fer un llibre. Ja ens deixem aquí tot. I allò serà un rècord que Allò, jo fa mal de em trau, molt allò. mal de fer que se torni a repetir. I crec que va haver un màrqueting molt fort, també. Un màrqueting entre la pel·lícula. Allà hi havia... Allà hi havia moltes coses. Van juntar molts factors. Hi havia la pel·lícula, hi havia... En Freddy, Queen en de general. tot, però va coincidir tu que aquell dia vam fotre 10.200 persones a un puesto a Menorca, tu. Jo no crec que es torni a repetir. Allò és un 10% de Menorca, tu. crec. Allò és molt mal de fer. Allò no s'ho va passar. El rècord el tenia en Bisbal, o sí que de la Peca, aquest... Xaval de la Peca. Xaval de la Peca. Sí que de la Peca. Ai,
El tenien en 4 amics o... Que eren 5 o 6 me'n mil. recordo quan vam fer... Quan vam fer... Molta gent. Allò, no sé si passarà mai. Quan vam cantar Pues Love of me My cago en Life... en terra, que no m'ho Jo el tinc aquí guardat. Love of my life. Quan vam fer Love of My Life... Vam pujar aquí de cul. Allò, tu... Jo me cago en doble terra. Allò, Ell i jo a guitarra i va, vale, tu... I eres tu a la guitarra? I per si no Sí, sí. Mare de Déu. I estres tu quan te fots allà. Allò va ser Tu de peluca, màgic. però. Allò va ser màgic. Hauria de ser peluca. Allò jo crec que mos ho mereix això, tu, que mos hagi passat allò, tu, perquè jo he fotut 30 anys, tu, de cantar, i almenys que mos hagi passat una cosa així, més. I so que Love of My Life, guitarra tampoc és molt... No? I l'única que sona... Puntejar i... Pica'l. No, ara m'agafava calent, no em fotis, tu, la bona i like. Són 4 cols, do, re, fa... Tira. No me'l toquis. Ell va fer Love of My Life, i és molt mal de fer, en guitarra. Es cojones. Està emocionat, No pot dir té- res perquè s'emociona. El posa vermell. Té feina. Fotis, tio. Mollo, tio, mollo, És una tio. cançó... Hi va haver molta feina i Molt va ser polida. molt, al final va ser... Va solar, puig. Molt guapo. La gent, I- jo, la gent Jo encara això, me'n recorda. de baix. La gent, tota la gent que me veu diu, joder, va ser una nit. Una nit de foc. Molt. Nit de foc. Bueno, Tanta puta. ara que hem acabat ja la birra i ja... Quan l'estrella no patrocina, no? No, sí, Va acabar ja la més, merda. per favor, que si no, no podem allargar més en això, no, Sí. no mos arriba. No sé si us ha agradat la xerrada aquesta, jo. Us ha encantat. Fantàstic. Al final he tingut tanta calor. Jo no per fer, no per res, però jo m'ha agradat conèixer-te. No Sí, tinc- bueno, jo sí, no també, tinc tu, cap interès també. en tu, però... Gràcies. Bueno, si el tinguessis no passa res tampoc. Gràcies. Ja m'has donat la forma d'amor teva, eh? Sí, sí. Els dos Però tocs. m'agrada- No, però te considero un tio, deixa'm 10, 30 segons. Digues, pensa paraules. Una persona digna a conèixer, una Gràcies. persona fundamental, una columna. Igualment, a vosaltres, sobretot a tots. O sigui, un per un, sou els grans, o sigui, sou els cracs. Els que coneixia més, per exemple, en Cuello i en Pere, ja us coneixia, que sou, per jo, sou amics, fa molta estona. I vosaltres us conec gaire i ja, també us considero amics ja. Sí. Ell m'ho Confiança total. Per cert, això m'ha encantat tot, perquè hem xerrat de tot. Jo crec que ho hem abarcat Tu tampoc tot. vas saber llum. Ara hem fotut Des de música fins a que hem xerrat de pets, o sigui, hem xerrat de tot, hem xerrat d'en Colau en Pelo i Minigal. O sigui, I d'esmana. Sí. No, hem xerrat de la diteta d'en Colau i tot. de tot. Sí, de la tita d'en Colau hem xerrat. Tot el disc. Sí. Normal. Tita tot i tot encara no ho sabem, però... Petita i borinadora. I això, moltes gràcies sobretot també als que estan en els directes. I sobretot en els que ens han començat a seguir a les reds, que no sé, que han estat uns quants, supos, qualcun que s'haurà subscrit o sabrà que Això es pot apoya veure molt. després? Sí, després mos surten les estadístiques, ho veiem tot. I això ajuda molt. Només un follow, que és gratis, només pitjar seguir, pitjar el corazoncito, ja dona moltíssim. Home, jo sou un foll. I... Jo sou un foll. Clar, gratuït. Sí, I perquè ja, som- si som tens guapos, Amazon Prime, i tens per Amazon Prime perquè el pagues, perquè compres coses per Amazon, el que sigui, i tens una subscripció gratis a Twitch, us sapigueu, el podeu posar dins, i això ajuda molt també, i és gratis. Hi ha un botó, cada mes, ajudes. I dones doblesa i que puguin passar coses d'aquestes, ens poden juntar nosaltres, ens poden juntar amb el Fabiola i Samu d'Esbem, ens poden juntar amb els que venguin la setmana que ve, que són la setmana que ve no l'altra, que són Suc i Sopes, que també venen aquí. Més música, més cultura, Fantàstic. més menorquins. Com ha de ser? Ha passat un plaer estar aquí davant. Sí. Ha xalat. Sí, xalant molt. Bueno, ja, Pasqual, Cuello, Bet, Pere, Colau, ens despedim, deixant la cançó ara de l'amo de Tirant,
que sempre va pambant, no? Sempre I ho deixem aquí, vale? Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Nos vemos la pròxima. Gràcies. Adéu.